El divendres 1 de març, els centres educatius EFA Torreladua, EFA La Malvesia, l'Escola Sant Francesc de Borja de Llombai i la de Miguel Cervantes de Catadau celebraren la carrera per la joventut amb el suport dels ajuntaments corresponents. Una carrera que té com a objectiu recaptar fons per a la lluita contra el càncer infantil i crear un vincle entre els joves del Marquesat. La carrera de 5 quilòmetres comença a les 10 del matí des del centre EFA La Malvesia i finalitzar a EFA Torreladua. Avui anem a fer una carrera per ajudar al càncer. Van a ser 5 quilòmetres i tots els donatius dels dorsals i les camisetes van a ser destinats al càncer. Hem vingut a una carrera solidària com a fi benèfic el càncer i ja que tenim molt bona relació espurnes amb les EFEs, doncs venim ací a col·laborar com ells col·laboren amb nosaltres també. Tot seguit va començar la d'1 quilòmetre que va eixir des de l'Escola Sant Francesc de Borja de Llombai per a finalitzar a EFA Torreladua. En acabar les curses, els xiquets i xiquetes van gaudir d'un esmorzar al centre educatiu EFA Torreladua amb jocs i molta germanor. Les alumnes de quart de l'ESO han preparat 3 activitats. Una és un recorregut, un circuit en relleus i que han de fer la voltereta, passar els aros i anar saltant. I després en l'altre camp hi ha 2 activitats. Hi ha una que és la del cementeri i l'altra és la del pañuelito. Perquè volíem que tant els xiquets de 5è i 6è del Col·legi de Catadau i de Llombai se conegueren i pogueren jugar junts. Jo crec que és molt important per a que ja des de xiquets sàpiguen la importància que té l'esport en la vida d'una persona i a més si és una causa solidària, doncs molt millor. Jo l'any passat, com has dit, ja participé en aquesta carrera perquè estava en 5è i aquest any he tornat a participar perquè estic en 6è i m'agrada participar perquè això és una carrera solidària contra el càncer i a més de que siga solidària nosaltres hem donat 2 euros i perquè sempre ens agrada apoyar aquest tipus de coses. Perquè a mi m'agrada molt fer aquest tipus de carreres perquè m'agrada ajudar a altres persones donant diners i col·laborant. Pues és un poc curiós perquè així coneixem a més persones i ha sigut també vindre'ns a passar-nos-ho bé. A mi m'agrada molt aquesta experiència de conèixer a altres escoles i jugar amb ells. Ens pareix divertit perquè com nosaltres dos som del mateix col·le i som de 6è, entonces nosaltres volíem, com l'any que ve passarem a l'institut, així anem fent amics ja, de 3 cursos. Bé, perquè ara estem fent amics per a l'institut. Pues es muy importante promover valores solidarios entre los jóvenes y también promover la lucha contra el cáncer, ya que cada kilómetro cuenta, cada kilómetro salva vidas. La lucha contra el cáncer es una carrera de fondo. También es muy importante promover entre la gente joven los hábitos saludables, el fomento al deporte y una comida saludable. Quiero agradecer a los colegios que han participado en este evento y a las numerosas empresas que también han participado para organitzar-lo. Moltíssimes gràcies. L'acte és molt important perquè porta la lluita contra el càncer a les escoles i això fa que se consciencia la gent des de molt prompte i que els xiquets i les xiquetes i els adolescents estiguen conscienciats en una lluita tan important és primordial per a poder continuar més endavant amb totes les accions que nosaltres fem. Necessitem fer cartera i necessitem que entenguen la importància de les xicotetes pedres que fiquem. Molt bé, perquè nosaltres som 3 poblacions menudes que tenim els nostres centres, però que al final la secundària la van a realitzar al poble i això fa que se facin xarxa i fer xarxa és molt important en els centres educatius i més en unes poblacions tan menudes com les nostres que al final els xiquets van a confluir als mateixos llocs. Els diners recaptats, més de 850 euros, es van destinar íntegrament contra la lluita del càncer infantil. Una activitat solidària, esportiva i de germanor.